Bon dia, cuiners literaris! Avui faig un vídeo express per explicar-vos una novetat. Comencem! Bé, doncs estic molt emocionada perquè soc nominada com a titular per participar al concurs de lectura en veu alta 2020-2021. El concurs de lectura en veu alta és un certamen nacional, infantil i juvenil que se celebra cada any, on hi participen diferents nivells d'edat, llegint una història o un text que prèviament s'ha donat per preparar-se i la persona de cada nivell que llegeixi millor guanya. A part de mi també hi ha dos companys més i la notícia és aquesta, tot i que em sap molt de greu que no es pugui fer del tot presencial, serà una part presencial i una part telemàtica per culpa del coronavirus. Però és igual, no ens posem dramàtics perquè estic molt emocionada. No només us vinc a parlar sobre que sóc titular, sinó que també us faré un unboxing en directe del llibre que es llegirà en el nostre nivell al concurs de lectura en veu alta. Let's go! Vale, espera, Aquests paquets de la llibreria, etc., de Poblenou, el que tenen d'especial és que costen molt d'obrir, per tant, anem a la guerra. He trobat una solució. Perquè si veig que no tira això. És que no sé com ho fan, que ho tanquen superbé, no es pot obrir. Però tinc aquí una arma secreta. Així que vaig a tallar. Espera, que no sé si és la portada. El Club de la Ciència. Tadam! I aquí tenim el preciós llibre de l'editorial La Galera, escrit per Marcelo E. Mazzanti, sí, il·lustrat per Eloi Matas i Riera. Es titula, suposo, si és la saga El Club de la Ciència, number 1, El Club de la Ciència, i es titula El misteri de la casa encantada, i aquest és el llibre que el nostre nivell que participa al concurs de lectura en veu alta llegirà, per tant jo llegiré. Fa molta il·lusió, la veritat és que quan he rebut el paquet m'ha fet molta il·lusió i poder-lo tenir a les mans encara em fa molta més il·lusió. Només falta que arribi el dia, deixant de banda el coronavirus, per poder anar al concurs de lectura en veu alta. I només dir-vos que jo i el meu equip són del Front Marítim i volem molts ànims per guanyar el concurs de lectura en veu alta. Però aquest any ho aconseguirem! Doncs després d'aquests minuts d'eufòria per tenir aquest llibre a les mans, s'acaba el vídeo i espero que us hagi agradat, i si voleu més vídeos express com aquests, doncs només cal que ho deixeu als comentaris i així doncs jo estaré més activa al canal i a Instagram. Doneu-li like al vídeo, subscriviu-vos al canal o comenceu-me a seguir ja a Instagram, no trigueu perquè després se us oblida i no ho feu mai. Per tant,
Ara mateix aneu a seguir-me a Instagram i comenteu tot el que vulgueu. Fins a la propera!